Hola, soc la Maria Rosa Vila, soc l'editora gràfica de la revista Descobrir Catalunya i soc aquí per proposar-vos un repte. El repte d'aquesta setmana serà que trieu de totes les fotos que heu fet al llarg d'aquestes 52 setmanes, bé, em sembla que encara en queda alguna, no? Però bé, de totes aquestes setmanes en què heu participat en aquesta experiència, doncs haureu de triar 3 fotos, les 3 fotos que més us agradin, les fotos que siguin més icòniques. I què és una foto icònica? Doncs és aquella foto que és potser la que més recordem, la més memorable. I per què és més memorable? Doncs perquè és potser la foto que concentra més coses. Com quines? Doncs concentra un moment especial, amb una llum especial, en una situació en què passa alguna cosa, una foto també en la qual no hi hagi molts elements, perquè si hi ha molts elements no sabem ben bé on mirar, i per tant aquestes fotos són les que no ens agraden tant, agraden sobretot les fotos que són les més senzilles, les més simples, les que mostren un món menys caòtic, menys difícil, menys accidentat. Per tant, jo us proposo que de totes les fotos que heu disparat al llarg d'aquestes setmanes, trieu les 3 que us sembli que són les vostres imatges més icòniques. I amb això ja veurem si fem algun vídeo en què es puguin veure totes les imatges que heu fet, les millors, d'acord? No us compliqueu la vida, si aneu molt atabalats, us falta temps i tal. A veure, les fotos amb les que us ho hagueu passat millor, les fotos de les quals n'estigueu més satisfets. Agafeu el vostre arxiu, mireu en el Lightroom o en el vostre ordinador, busqueu-les i seleccioneu aquestes 3, d'acord? Vinga, molts ànims i que vagi molt bé i molt bones festes!